Bueno, estamos ante el partido de que todo el mundo considera no solo el clásico, sino que lo es. Y además, en el tema de que va a decidir, que puede decidir la Liga y a los dos equipos, considerados por todo el mundo los dos mejores equipos del momento. Se juega en el Camp Nou, viene el Madrid sin perder ningún partido, con un punto de diferencia del Barça y con habiéndose acercado a este partido con unos resultados, unos tanteos, unos goles y todos los líderes en Europa sobresaliendo por encima de todos los demás adversarios. Por lo tanto, estamos ciertamente, ¿no?, David, Joan, frente al partido que va a marcar probablemente el campeonato, pero sobre todo lo que sí va a ser es, todo el mundo sospecha, que un gran espectáculo, ¿no? Hombre, en perspectiva va a ser un gran espectáculo porque son los dos mejores equipos seguramente del mundo. Otra cosa es las repercusiones que pueda tener el resultado, ¿no? No creo que sean tan especiales, tan decisivas como apunta, ¿no? Porque quedará mucha liga y son demasiados puntos como para garantizar que el ganador de este partido dé un paso decisivo para el título. Todo el mundo tiene como precedente, David, el hecho de que el año pasado, si el Madrid hubiera ganado los dos partidos, hubiera sido campeón, y si el Barça... Es verdad que parece que puede ser bastante decisivo, pero yo creo que puede marcar, yo creo que más el estado anímico, ¿no?, un poco de los dos equipos. Sobre todo yo creo que este partido es más importante para el Madrid que para el Barça, en el sentido de que el Madrid ha puesto muchas expectativas en Mourinho antes de empezar. Todo eso, claro, se va a desmoronar todo. Claro, además, David, no solo es respecto a los Barça-Madrid, sino respecto a la trayectoria de los equipos en las competiciones. Es decir, este partido en principio parece que hace olvidar que el Barcelona viene no de 4, 5 o 6 partidos estupendos, sino de unos años donde ha ganado 8 títulos de 10, donde ha marcado una hegemonía, donde ha sido el pilar de la selección española que ha quedado campeona del mundo. O sea, el Barcelona, en este sentido, no está midiéndose al Madrid con una trayectoria de 4 o 5 partidos, sino está intentándose jugar su hegemonía. Lo que pasa es que ahora, ¿no?, los dos equipos llegan aquí como con un... parece que se estén marcando, ¿no? Sí. Parece que vayan por cada uno en paralelo, pero por un carril muy parecido, en el sentido de que uno gana 0-8, el otro gana 5 al Atleti, Messi mete 3, Ronaldo mete 3, ganan 0-4 al Ajax, Barça gana 0-4. Guardiola viene de ganar 8 de 10, Guardiola viene de ganar tantos de tantos. Entonces, claro, la cuestión es si esa igualdad que se desprende de los números, que incluso ven goles a favor, goles en contra, es decir, que están tan uno tan cerca, si eso, cuando eso se traslade al campo, si se va a mantener o no. O va a surgir el Barça de los últimos años. Porque el Madrid está con la trayectoria, contando la trayectoria muy corta. Mientras que el Barça la cuenta más larga, la puede contar más larga. Sí, però això en el moment del partit no, jo crec que no es té en compte. Jo crec que no es tindrà en compte. El fet que el Barça està dominant 3 anys o 2 anys i el Madrid només 3 mesos, no es compta. No, jo crec que no. En el moment de jugar-se al partit no. No només aquest any. No, però això ens porta als anys anteriors, no? Que sempre dèiem que el Barça se la jugava davant del Madrid. Si fos tan important pel desenllaç d'una lliga els partits Barça-Madrid, el Barça hauria guanyat moltes més lligues, perquè el Madrid ha estat 20 anys sense guanyar el Camp Nou i el Barça s'ha passat molts anys sense guanyar la lliga. És a dir, que no ho trobo tan important. És més, en certa manera, una mica per la... una mica per la xatxa diària dels aficionats i dels periodistes i tot això, fent la lluita aquesta d'estils, de qui marca més gols, qui està més bé i tal, d'aquests dies. Però a la llarga, el que serà la trajectòria, és molt difícil de preveure que el desenllaç del partit sigui resolutiu de cara a lligar. L'any passat ho va ser. És que jo crec que fins i tot el Barça, que no tingués un bon resultat,
tindries mateixes opcions. Jo seguiria pensant que el Barça és favorit per guanyar la Lliga davant del Madrid, per una qüestió de continuïtat, de recorregut, i perquè sabem que és un equip fiable, perquè porta dos anys que malgrat de tant en quant ha tingut un altre banc, pam, se n'ha sortit i ha tirat. Jo estic amb el que diu David, també és veritat, el fet que sembla que arriba un Madrid totalment nou, que no té res a veure... que no té res que veure amb l'atac. Sí, és a dir, no només a l'entrenador, sinó no, ja no es parla dels entrenadors que va tindre el Madrid, ja no es parla del Raúl, ja no es... ja arriba un Madrid una mica refundado, no? Una cosa sí, bastant... Que, en aquest sentit, sí que és per ells és una aposta... Han estat provocant massa com per perdre aquest... Bueno, és que això, és l'aposta... És el sentit de dir les expectatives, no? Clar. És a dir, amb el soroll que s'ha fet, amb el soroll que s'ha fet... La propaganda. Resulta que això del partit, la posada en escena és el Barça... ballant al Madrid, entre cometes, ballant al Madrid, que pot passar, que podria passar, dius, home, hi haurà una davallada de dir, pues tampoc, pues amb aquest tampoc. Exacte. Ara, sí. Crec que l'equip del Madrid és diferent perquè és una mica el reflex entrenador. El Madrid de Pellegrini, els números eren semblants, però era un equip tou, com era Pellegrini, en el sentit de dir, potser un equip més ben, per posar una expressió, no? Un equip molt ben educat, eh? I era tan ben educat que es va deixar fer, vull dir, el Barça va agafar i el va més posar, noble, més, no? Sí, el va posar i el va donar volta i volta. Aquest equip de Mourinho és un Madrid més rebel, té un punt de rebeldia en la provocació, ha trobat una mica una manera d'expressar-se també dins del camp, un punxori, és a dir, que el Madrid de Mourinho és d'aquells que el Madrid de Pellegrini vindria les targetes, Pellegrini és allò com el convidat d'una festa que ve i es comporta i se t'emporta un parell de noies. El de Mourinho se t'emportaria els gots, m'entens? Perquè és una mica... De qualsevol manera, jo crec que la gent del Barça, que sempre té el punt aquest no sé per què té d'anar el dilluns al camp sospirant que poden perdre. Jo crec que tot el que ha fet el Barça aquests anys és per pensar que aquest partit el Barça el guanyarà. Sí. Com sempre hi ha el punt aquest culer de... aquest equip més per aquesta tranquil·litat de dir anem al camp i anem a guanyar el Madrid. Jo crec que el punt aquest és genètic. És una mica el patia de iaia i sempre la incertesa aquesta que pugui passar, perquè hi ha encara una generació de gent que s'ha vist de mala manera, no? Ha variat moltíssim. Això és veritat. La gent va amb molta fe, és a dir, la gent va amb la il·lusió no de guanyar el Madrid, sinó de tonyinar-los. Que abans no, abans era guanyar el Madrid i com sigui, i ara no. Ara vols imposar-te, però en totes les de la llei, no? I després jo crec, David, també que al vestuari hi ha una mica la sensació de dir... podem fer-ho, no? Sí, Casillas és una moda que passarà... Sí, pels signes que reps una mica del vestidor sí que tens la sensació que hi ha una extra motivació, no? Que a vegades això... És veritat que el Barça, amb les situacions aquestes de tensions emocionals, no les acostuma a manegar bé, no? Vull dir que la sobreexcitació al Barça normalment no li va massa bé, no? Jo crec que pel Barça l'escenari perfecte seria que quedessin allò de dir, si poguessin quedar, escolta, dilluns a la nit, 11 contra 11, a les 9 al Camp Nou, nosaltres 11 contra 11, el Barça crec que l'aniquila amb el Madrid. Doncs potser l'ambient i tal, això és una mica el que li fa nosa, que aquest també és un reflex dels entrenadors. És a dir, a Guardiola el que li molesta és el soroll, és tenir que parlar de Mourinho, tenir que parlar de les targetes, tenir que parlar de Ronaldo. També li interessa el futbol, bàsicament. I a Mourinho, el que més el Mourinho, això és una eina més de la seva feina, la sobreexcitació i el d'allò. Jo crec que al Barça el que li molesta és Mourinho. Bueno, en certa manera, no Mourinho és la persona, no, sinó el tipus d'entrenador així que et porta el partit a un altre terreny. Però el que diu el David amb el sentit de Guardiola i amb el sentit de Mourinho, jo crec que també es reprodueix una mica al camp, perquè el Xavi, el Iniesta, el Messi també volen aquest tipus de situació, mentre que Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, no? Probablement volen aquesta... Però és un poc la mentalitat que inculca l'entrenador, perquè... el Chelsea de Mourinho también sacó de quicio al Barça. Sí.
¿eh? Y no estaba Guardiola, estaba Rijkaard, ¿vale? Y Messi no era el que es ahora. Es que Xavi, claro, entonces por eso digo que al Barça, y supongo que a otros equipos, los que les molesta es Mourinho. Es el tipo de personaje que está allí provocando, levantando los nervios a flor de piel, ¿no? Y al Barça esto, que es más calculador, que es apasionado en el juego y no tanto en la gestualidad, en todo ese tipo de intrajuego que se juega allí, a ese el Barça no le gusta. En porque ese sentido, en el sentido de lo que dice David, de han fichado a Mourinho porque era el tipo que podía acabar. Claro. Es el anticristo, ¿no? Es que es clarísimo. Exacte, a Madrid van celebrar que l'Inter eliminés al Barça i que l'Inter fos campió d'Europa, per què? Perquè ells fitxaven a l'entrenador campió d'Europa. L'any que viene lo hará con nosotros. I jo crec que una de les coses que marca molt els equips és el protagonisme de l'entrenador. És evident que Guardiola té un protagonisme molt clar amb el Barça, però és perquè se l'ha guanyat, no perquè l'ha buscat. Se l'ha guanyat. No, és un reconeixement, no, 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 és un reconeixement que ara li donem nosaltres perquè ell és l'autor d'aquesta obra. Exacte. En l'altre cas, Mourinho, el protagonisme el busca, és a dir, el dia que guanya l'Inter no guanya, però el dia que passa a la final a l'Inter del Camp Nou, el protagonista no és l'Inter, és ell, surt allà, l'agrada, tal. L'altre dia amb el 0-4 de l'Ajax, que és un equip amb suplents i tal, que dius, el protagonista és ell, amb el tema de targeta, amb les declaracions posteriors. I abans amb l'Atleti Bilbao, que té d'estar al palco, baixa a baix al camp, és dir, també se'l guanya. És dir, que ell busca aquest protagonisme. És un sitio prohibido. Llavors, la sensació, ara el dubte que hi ha, una mica, el dubte que podem tenir tots és com gestionarà o fins a quin punt agafarà aquest protagonisme abans del partit, és a dir, com manegarà tot això el Mourinho i fins a quin punt ell sacsejarà l'ambient per dir, escolta, a mi el que m'interessa és aquí que ja és una mica de soroll i de... I el que podem esperar. Jo crec que el dubte és saber fins a quin punt el Barça caurà amb la sobreexcitació, amb això de sortir calent. És el tema de futbolístic. Això és el que volia també parlar. Són dos estils bastialment diferents, no? Un és directe, és contundent, és eficaç i tal, i l'altre és més de treball, més de formació, més de ir masticando. Sí, són els dos equips, els millors en cada un seu estil. La diferència, jo diria que la diferència és que el de Mourinho és exportable, o sea, lo ha hecho con el Inter, lo ha hecho con el Chelsea, lo ha hecho con el Madrid, lo traslada, y el del Barça no. Un és instantani que tu vas a la maleta i el portes a l'Inter, el portes a Madrid, allà on vas. Sí. I l'altre no, és allò de cocció, no? D'anar fent, d'anar educant i d'anar... Sí, és un representant, sí. Portant la maleta, el portant a portant i mira, jo traig jo el catàleg. Jo con esto hago esto. I Guardiola seria acabar amb la furgoneta, amb tots els trastos, no? La cuina, la Thermomix, jo necessito tot això i ja anirem fent. No, llavors jo crec que el dubte és una mica si Mourinho durarà o no durarà cap pas, es quedarà com està, és a dir, jugarà com està jugant ara amb els 11 que més o menys podem intuir, o donarà mig pas enrere o un pas enrere, que és introduint un migcampista més o no, un violinista i posar tambor. Sí, jo no crec que Mourinho plantegi el partit com el dia de l'Inter, perquè aquell partit venia amb un resultat molt positiu i per tant podia gestionar el partit i podia especular, per tant no veig un Madrid molt defensiva, però és aquest que Mourinho, els equips de Mourinho amb grans partits poques vegades van a buscar el partit, poques vegades, és a dir, potser recordo l'Inter l'any passat quan va anar al camp del Chelsea, que anava amb un resultat desfavorable i va sorprendre tothom perquè va plantejar un partit més ofensiu que normalment. Jo veig, no sé, potser un Madrid més semblant a l'Inter de Milà, a l'Inter que va jugar a Milà, és a dir, que aguantant, però hi sortim molt ràpid i després i a veure. I en aquest sentit, Joan, el tema de la individualitat, o sigui, és a dir, Casillas, Víctor Alves, Messi, Cristiano Ronaldo, Xavi Alonso, Xavi Nuestro, això pot influir, diguéssim, o és més un tema coral, o trobes que potser una parada de Casillas en un moment determinant, o una del Víctor Alves, o una jugada individual del Messi o del Cristiano Ronaldo? Jo crec que amb aquests partits que són tan igualats, en plantilles tan igualades, es decideix per un cop de talent d'un. És a dir, els dos equips tenen el seu estil, intentaran portar-lo a la pràctica, hi haurà fases en què dominarà un i dominarà l'altre. Jo crec que bàsicament dominarà el Barça perquè l'Inter no li interessa, però jo crec que el punt aquell decisiu que pugui definir el marcador serà
que la jugada de Messi entri o vagi al pal, la jugada sí, d'aquesta però, i la, el Barça és més moral que el Madrid. Sí, no, això és veritat. Jo crec que el punt individual el té més el Madrid que el Barça. Sí, sí, sí. Deixant a banda Messi, perquè Messi és una altra, sí, és una altra cosa, no? Però el Barça el que pot portar a guanyar és una qüestió més d'aquí, i el Madrid, no, i el Madrid si té alguna opció és... evidentment, clarament, una opció més individual. El tema de l'ambient, us preocupa? Seria maco que el camp estiguessi fort i tal, però que fossi educat, sí, que fossi tal, és una mica complicat. Difícil, el Mourinho posa difícil. Mourinho i Cristiano Ronaldo posen difícil. S'han ajuntat els partits molt difícils. Ser educat. Amb flors, estaria bé, no? No, això és veritat. Allà, la tensió sempre hi és, jo crec, i la tensió augmenta pels moments i per les circumstàncies. L'any passat, el dia del Bernabéu que guanya el Barça, allà hi ha en joc la Lliga. Sí. Aquest dilluns no està en joc la Lliga, però el maig estava en joc la Lliga. I allà hem ben carregat. L'any que el Barça acaba a perdre 4-1, la Lliga estava sentenciada, però allò ja havia... hi havia mala llet, hi havia tot això. El 2-6, per exemple, el 2-6. El dia de prèvia, d'ambient més que veies, el Bernabéu, allò... carregat. No, molt carregat, perquè a més hi havia com la convicció o... no? La sensació de que aquell dia el Madrid podia donar-li un cop al Barça, i va passar el que va passar. Però és veritat que el Camp Nou els últims anys una mica ha estat un ambient de gran partit, però la tensió justa, hi ha una diferència, que una cosa és la càrrega de tensió que hi hagi per la importància del que hi ha en joc, la supremacia futbolística, i l'altra és la tensió inocular, és a dir, la jeringuilla de dir el punt aquest passional de... De qualsevol manera, l'equip necessita un Camp Nou ficat per guanyar un partit. Ja, però... Els grans partits dels últims anys el Camp Nou sempre està ple. No ha fallat mai. Vull dir, una altra cosa és que el Camp Nou també estigui sobreexcitat, que això és una altra cosa, no? El dia de l'Inter estava sobreexcitat. Sí. Llavors, què? L'equip estava un punt... I l'ànsia de la necessitat de la grada es va traslladar al camp en molts moments. Però ara jo crec que això igual no passa. I també hi ha la possibilitat... Ara el que sí es correspon molt és que l'equip respon en seguida a l'ambient, no? O sigui, l'equip enxufa mucho al público des d'un principio, perquè sempre s'anen a dominar el partido, a quererlo ganar. Jo crec que això també fa que la comunió sigui més instantània, més... Sí, però jo crec que amb els Barça Madrid sempre ha existit. Jo crec que a mi el tema diferencial és el fet, la càrrega aquesta de tensió extra futbolística. El que sí és veritat, Joan, és que no sembla que sigui un partit que al final decepcionarà la gent. Tothom va dir... En parlarem dies. En parlarem dies d'aquest partit. No serà com el de l'Inter quan hem passat. L'Inter de passat va haver un partit que futbolísticament va costar i tal, però a part futbolísticament no va ser gran cosa, és a dir, va ser un partit molt tàctic, però crec que és la sensació que serà un partit molt més intens, no? Molt més intens. I després jo crec que unes... dels focus del partit, no? És el tema de, sobretot, la pugna aquesta Messi-Ronaldo, no? Perquè a qui no li va tampoc massa bé la sobreexcitació és a Ronaldo, perquè Ronaldo genera un dels punts febles de Ronaldo és els dubtes que ha generat fins ara amb els grans partits, tant amb la selecció com amb els seus equips. La prova més evident va ser la final de Roma, no? Va tenir un inici brutal, sí, els primers minuts. 10 primers minuts, però... I va desaparèixer després. No? En canvi, Messi és un jugador que els grans partits, deixant l'Argentina a banda, vull dir, amb el Barça, els grans partits, ha aparegut sempre. Ha aparegut a la final del Mundialito, ha aparegut a la final de Roma, ha aparegut a la final de la Copa del Rei, ha aparegut el Bernabéu, amb el Madrid ha aparegut, fins i tot amb el Madrid, amb moments dolents del Madrid, que és el partit aquell que abans de l'època de Guardiola, que van empatar el 3-3, ell va marcar els 3 gols. O sigui que amb això Messi no hi ha dubte sobre Messi, en canvi Ronaldo ja acabeu també amb un partit així. Home, de fet, en el Barça no li ha marcat mai cap gol. És que Messi tampoc li ha marcat cap gol a un equip de Mourinho. Al Madrid sí, però a Mourinho no. El tema arbitral ni el toquem. No, ho dic per la possibilitat... Hi ha més nervis, sembla, a Madrid, pel tema... No, la possibilitat que intervengui
amb aquest escenari tan maco, amb aquests equips tan fantàstics, amb aquest futbol que esperem que entri. Home, és una mica sempre alguna... No, a mi m'agrada, no, o sigui, no, no, em fa de grosses, sí, perquè sí, tornar em fa de grosses, però no és, no és un tio especialment excèntric, no? Especialment de que piti una bogeria, sí, se li pot anar a la mà, perquè ell també a vegades s'embogeix i treu tres targetes i podria treure sis, perquè s'esvera, però no, no, és, de fer, no és de fer coses rares. Sí, sí, hi ha àrbits que també sucumbeix i tot això, sí, sí. I hi ha uns que intenten allò, no pita res, i de no pita res la caguen també, no? Sí. Llavors, jo crec que a mi és dels àrbits que m'agrada per això, perquè no, no fa allò bestieses. Sí, també si ets àrbit i et donen aquest partit, també tens el sentit. Sí, sí, sí. Home, clar. Passi el que passi, el post-match serà... durarà dies, eh? Serà dilatat. Durarà dies, perquè passi el que passi, durarà dies, no?